futur. En el nom de el Déu, el clement, el misericordiós. Escolteu, fills meus, mireu, s'encontrem davant les portes d'este poble que ha sigut el solar dels nostres pares, ja van passar 100 anys. On ells nasqueren, viviren, treballaren ben a gust, moriren i ara descansen dormint del somni dels justs. S'encontrem en aquestes terres dividides en bancals que alguns d'ells cultivarien en les hortes i secans, mentre altres mobilitzaven olles, gerres, tasses, plats, llibrets, botelles i cànters en diferents menús agafats. Hem de totes alguns punts més importants, els noms d'algunes partides i els dels camins principals. Per allí, el camí seco, la solana i esclatada. Per allà, el d'Alfarrasí, la Lloma i el Figueral. Per allí, el de Guerra, el Ramalet, l'Almardà, i per allà on hi ha Sardaga i Vermellà. ¡Alas de Indis en nombre! I serà el Zeppelin, que brama tan fortament i de sona per control. Un moro de bona fe i de bona voluntat que busca el vostre interès. Què mos ha perdut així? I quin negoci porteu que poguera interessar als cristians de poble? Porta una digna ambaixada per a Segons la norma establida, benvingut siga tothom al poble de l'Olleria. Si du bones intencions. les nostres són testimonis i diria que millors si l'encàrrec que escolteu i li presteu atenció. A escoltar estem dispostos les vostres proposicions davant del mateix alcalde present en esta ocasió. Com sabeu perfectament, i ara anem a repetir, totes les terres del Regne de València i els fortins del Xec de Valldeia eren del domini sarraí des de més de 500 anys. I es van anar succeint diferents generacions passant de pares a fills. I els moros d'ací som més valencians i llevantins que vosaltres que aplicàreu apenes disposeu des d'altres regnes del nord. Per això hi ha que aclarir que aquestes terres deuen ser totes nostres, perquè ací vivien els pobres moros i treballaven tranquils des de prou abans que vosaltres les poguéreu conquerir. Tots aquests raonaments estan prou ben plantejats i tenen alguns aspectes que es podrien considerar, però existeixen diversos punts de vista i de detall en què les coses presenten bona lògica i trellat. I
si no hagueren vingut els antics maometans que duien taric i musa, no hagueren conquistat totes les terres d'Hispània, la península, en tal cas, poguera ser que siguera sent un sol regne cristià i per tot ell no n'hi havia ni sarraïns ni renegats. Les coses són com són i ara no podem tornar a veure. Negant el curs de la història per vist el nostre parell. El cert és que a la invasió de poques forces guerreres va seguir l'ocupació de rapidíssims efectes que oferia la captura de terres, ciutats i aldees sols pel dret de la conquesta i la transmissió d'aquelles segons les lleis de l'herència que regien aquestes terres. Dinàmica i fulgurant, de veres que va ser, però no tan meritòria. Si viveren postguerres, com pogueren dominar tantes viles i castells, tantes terres i ciutats, en aquest curtíssim temps? Perquè els romans estaven prou descontents dels dominants visigots, perquè tenien molts d'ells una pobra fe cristiana, perquè patien també l'import de capitació i altres normes i drets que els sarraïns afegien per simples raons de fe. Per això, a poc van aprendre que acolliren l'islamisme com a modus d'interès, forçats per les circumstàncies i no pel convenciment. I les persones que es feien sarraïns d'adopció, poc a poc, elles anaren assimilant la llavor i les idees i principis que ens donen l'expansió. I al cap dels segles provide en gran civilització, quan Córdoba era el poble més gran, cult i populós de tota Europa en els dies del califat poderós. Tot això pareix molt bé, vist en termes generals, i oblideu altres aspectes que hauria que puntejar, com és de la cultura dels regnes nòrdics cristians. Però pensem i creiem que no he vingut així a parlar d'aquestes coses de la història, que són temes apropiats als mestres de cleresia i als alfabins inculcats. Per tant, convé deixar-ho i anar directes al gra. A què heu vingut en concret i què voleu atrapar? A proposar-vos un tracte que siga lògic i digne per als moros i cristians. Com han sigut sarraïnes les terres d'esta comarca des de fa més de 5 segles, és normal que siguem sento i recobrar-nos de fronteres. Tampoc estem conformes des que fa 4 dies de conquistar el riu Jaume, segons un pacte, deurien retornar a les mans nostres cases, bancals i famílies. L'anqueria de les altres és poble que volem tindre. I si l'entregarem prompte, nosaltres vos compensaríem donant-vos diners i béns i altres terres productives. Per no justificar aquell fet de la invasió de la força de les armes i la següent possessió en el rei de la conquista, per les mateixes raons es poden justificar captura i dominació de totes aquestes terres per el Jaume d'Aragó. Si lo passat està i no es pot remoure de cap manera, seria contradictor insistir en tal assumpte. A més, tota l'acció conquistadora dels reis de Castilla i de Lleó, de Galícia i de Portugal, de Navarra i d'Aragó i els comtes de Barcelona s'entén com a acció col·lectiva i natural dels pobles nòrdics del nord contra les terres del sud perdudes per els visigots. Ara voldríem deixar tanta història i que parlem del negoci professional. Este poble és meu,
anche el rei giovane retinga nel suo potere al principal conosceva, no periguen de moment els altres llocs de l'entorn. Perquè donant els castells del segle XVIII, en pocs mesos, tots els demés de l'interior de la zona caigueren per tot arreu, com les fruites ben madures que es desprenen. Si les coses són tan clares, com de bones a primeres, que mostrem tant d'interès en recobrar per a sempre l'alqueria de les ordres. Quin negoci de veres obtendríeu d'este poble quan tots els demés del regne estan en mans dels cristians? Segons el nostre parecer, vostra proposta és confusa i voldria que m'entence que prepareu una trampa per a donar-nos cap per terra. La vostra imaginació és un cavall desbocat al que hauríeu reprimir i que no tornen a part. Nosaltres, els sarraïns, encara que hauríeu de mà portem totes les de perdre, perquè els vostres reis cristians tenen favor i fortuna i voltegen qualque part. Encara que havem perdut moltes viles i ciutats, moltes terres i castells, nosaltres, els musulmans, també som homes d'honor i de paraula. I quan subscrivim qualsevol pacte polític-militar, mantenim totes les clàusules com els deures més sagrats. I sense fer tradicions com podríem mostrar, respetem vides i béns dels rendits per un tractat. Tot això sona molt bé, com una norma prescrita, i admitim de bona gana que assumim solem complir. Lo mateix que fem nosaltres, però no